el Caprabo d'Altafulla, a la 5a Fira de Productes de Proximitat del Camp de Tarragona. Estan tots els productes d'aquí de la comarca. El fet que Caprabo aposti per la gent de proximitat és molt important perquè estàs fent que el producte del pagès del costat te'l trobis a la teva gran superfície, que és Caprabo en aquest cas, li estàs donant un valor i una marca. Caprabo és una marca consolidada, és una marca que és referent a tota Catalunya. Hem de promocionar la nostra comarca i hem de promocionar les nostres contrades i els productes que són excel·lents. Fruites de la terra, doncs que hi ha olis, hi ha vins, caves, fruites, verdures, marmelades, productes casolans. Caprabo ja fa bastants anys que ens té gènere de la cooperativa a les seves estanteries perquè tenim un producte molt bo. A dins no es pot trobar tot això. Avui és treure-ho aquí a dins, posar-ho aquí perquè tingui el públic. I la veritat és que està, ja ho veieu, s'ha quedat petit. És molt positiu amb Caprabo perquè la gent, per exemple, aquí a la fira aquesta ens ajuda molt a que ho coneixin y ens preguntan y proban. Caprabo da importancia a los productos de la tierra, entonces nos da la posibilidad a todos los productores de enseñar nuestro producto y de comercializarlo. Si un bon producte no es coneix, és com si no existís el producte. Llavors ens agraïm molt a Caprabo que ens doni aquesta oportunitat per tenir contacte amb el consumidor dels nostres productes. El tomàquet hem provat, està deliciós. D'on és aquest tomàquet? Aquest tomàquet és d'Altafulla, està produït aquí a Altafulla. Tomàquet d'Altafulla. Llangonissa de Camping Traques. Per mi, la millor. I nosaltres aprofitem per donar-los idees de com poder utilitzar el nostre producte. Per exemple, ara estem donant a tastar unes tartaletes que les fem al moment perquè estiguin al màxim de fresques. Comprar, i si pot ser, productes de proximitat. És igual que sigui un tomàquet, que sigui una ampolla de cava, que sigui una ampolla d'oli, perquè també es fa un oli molt bo. Dintre de l'oli que estem fent, que és extra verge arbequina 100%, aquesta senyora el que està provant és el de tòfona blanca, que és l'estrella número 1 de Prior Day. Amb els productes de proximitat que podem comprar aquí dintre del Caprabo, tenim un petit descompte i són boníssims i supernaturals. Acaba tenint el producte bastant de rotació, és la clau dels negocis. El creixement és molt bèstia, tenim un 20% anual de creixement. De fet, amb Caprabo fem moltes accions perquè la gent pugi al nostre celler visitants. Fem sortejos, a través de la targeta client de Caprabo poden tenir un descompte addicional i ens ha funcionat molt bé aquesta sinergia amb Caprabo.